una antiga tradició dormia abandonada als peus de Montserrat. Un monjo, per evitar que fos oblidada, va recuperar l'antiga i original recepta i amb les seves mans va tornar a la vida el sabor del passat. Xumerri. Ben torrat. Oh yeah! En una zona privilegiada del Montserratí, rodejada de vinyes, trobem Mas d'en Gall, on cada dia al dematí canta el gall quiquiriquí. Per obtenir el millor xumerri cal que la matèria prima sigui excel·lent. Es barema en el seu moment òptim de maduració, la tria és molt selectiva i es realitza de forma totalment manual. Al nostre mas apostem per un cultiu totalment ecològic i mantenim un ferm compromís amb el medi ambient. Reciclem la totalitat de les aigües residuals utilitzant-les per regar la plantació. Cuidem cada un dels nostres productes, donant el temps necessari perquè aquests obtinguin el punt perfecte pel seu consum. Gràcies a la fórmula secreta del Gran Mestre, obtenim un producte únic, equilibrat i d'intens sabor. Així és el nostre mas d'Esparreguera, ecològic, modern, innovador i pioner a nivell mundial. La qualitat i el desenvolupament artesanal defineixen el nostre producte. Xumerri.